gràcies, senyor alcalde. En aquest punt, el que se ve a proposar al plenari és una revisió de l'acord pres en febrer sobre la supressió del lloc de treball del responsable de l'oficina Situa. Hem vist les al·legacions presentades pel funcionari, les al·legacions de la Junta de Personal de l'Ajuntament, l'acord de l'Ajuntament ple que s'extinguien els convenis de col·laboració en matèria de gestió cadastral, així com la resolució final de l'expedient per part de l'alcaldia. I hem considerat proposar a este ple de l'Ajuntament que adopte, si és el cas, l'acord següent. Primer, deixar sense efecte la part de l'acord del ple de l'Ajuntament del 23 de febrer de 2012 pel que es procedia a suprimir el lloc de treball número 123, procedint-se a la modificació i reclassificació del mateix lloc en el sentit de canviar la seva denominació de responsable Situa a administratiu, quedant conformat com un lloc no singularitzat, és a dir, administratiu d'administració general, escala administració general, subescala administrativa, conforme a l'estàndard d'estos llocs de treball en l'Ajuntament d'Almoranya. En segon lloc, procedir a l'adscripció provisional de José Romero Monsolí al lloc número 123 del Servei de Territori Administratiu d'Administració General en els termes descrits i conforme a les característiques del que ja es descriu en la fitxa d'ànex primer en el moment s'aprovi definitivament la modificació de la relació dels llocs de treball. Tercer, mantindre la resta de l'acord del ple de l'Ajuntament conforme a l'aprovació inicial de modificació de la relació dels llocs de treball, donant-la per aprovada definitivament. Sotmès a votació, la comissió va dictaminar pels vots a favor de PSOE, UPPA, Bloc Compromís i Trialgo i l'abstenció del PP.